Una membrana de pors vençudes, un cant de justícia, el repic d'un tambor on confluint ens emmanyaga, ens empodera. Una melodia que xiu-xiueja que no estem soles. Una ventada que ferma que d'un demà de muntanyes, boscos i pastura per totes, nosaltres en som la llavor. És un poema de Jasmine Reig. Bon dia, benvingudes a totes i a tots a aquest acte de reconeixement de les dones de la xarxa de productes de la terra que organitza la Diputació de Barcelona. Abans de començar aquest acte, saludo a les autoritats presents, Abigail, companyes, i sobretot a les dones, a les protagonistes d'avui, perquè avui el fòrum parla en femení, no només aquí, però especialment aquí, perquè donarem diplomes, festejarem, reconeixerem a les dones de la xarxa de productes de la terra de la Diputació de Barcelona, justament les que fan els productes singulars, perquè de dones de la xarxa n'hi ha 400, tinc entès, i nosaltres n'homenatgem avui concretament aquestes que fan producte singular. En qualsevol cas, totes comparteixen un compromís. Són dones que tenen un compromís amb el territori, amb el patrimoni, amb el paisatge, amb la cuina. Sense vosaltres, sense les productores i productors, però sobretot avui les productores, aquelles que tant i tan sovint no se us ha vist, heu estat amagades, no se us coneix, fent la feina de cada dia amb més força que ningú. Que importants són les dones en el món rural. Són importantíssimes, sempre hi han estat, han sigut pilars i en canvi ni se les veia ni se les anomena. Avui premiarem, donarem aquests diplomes a gent que fa grans productes des d'elaboradores, productores, sector primari, perquè sou vosaltres les que ens garantiu que tinguem aquesta cuina de la que és testimoni el fòrum. La cuina de cada dia, però també l'alta cuina, la que fa la gastronomia aquesta més premiada. Sense productes, productores, elaboradores, no hi ha cuina. Cap ni una. Sou importantíssimes. Per això esteu aquí. I per això nosaltres tenim el goig avui de premiar-vos, de donar-vos aquests diplomes que després us anirem donant, comarca per comarca. Però com que les imatges diuen que valen més que 1000 paraules, una frase feta, però en tot cas jo tinc ganes de conèixer ja amb la primera càpsula de vídeo algunes d'aquestes dones que anirem coneixent. Un dia, explicant el meu projecte amb una persona masculina, el seu comentari va ser dir-me mermelades, ¿qué es esto? ¿No? Es un hobby caro. La figura de la dona ens veuen en una fira, són molt mones. Quina nena més mona darrere la... Això sí que queda molt bé, però de vegades portant vins, descarregant, també els hi xoca bastant. I tu portes el vi? Tinc un obrador artesanal de melmelades de Tiana. Són melmelades, només són melmelades, però són melmelades que tenen alguna més. I jo crec que aquest alguna més és el que li aporta la persona que les elabora. I en aquest cas soc jo. Soc quarta generació del celler Puigbatet. Això per mi és el que més orgullós em fa. En tenir vinya, que la meva família faci vi i que aquest vi arribi al mercat i es vengui. A la meva família, des de petita, m'han educat que una dona pot fer les mateixes feines que un home. Però sí que vas veient i al final et trobes que, ostres, baremes, potser som 2 dones amb 14 homes. En el sector primari, la imatge que tenim sempre és la imatge masculina, perquè és una imatge de força, de camp. Aquesta imatge és la que hem de canviar. Quan més es mostri que la dona està treballant des de la vinya, com en un celler, com en un magatzem, moltes més s'animaran. O des de nenes ja diran, ostres, doncs m'agrada, no?, això de poder anar a la vinya, vaig a provar-ho. Hi ha 1000 tasques a fer. De vegades tinc la sensació que has de ser una mica pop i arribar a tot arreu i saber tocar una mica una tecla de cada. Tenen aquesta capacitat de millora, de recerca, de buscar recursos. Em vaig donar d'alta a Productes de la Terra i això va obrir un ventall de possibilitats
a nivell de formació, d'assessorament, de contacte amb altres productors si jo tenia que fer alguna cosa conjunta amb altres productors. L'èxit que intenten aconseguir és molt íntim, és un èxit personal, és un èxit de repte. No necessita el reconeixement de la societat ni del seu entorn, sinó que necessita empoderar-se d'aquest èxit. El que més orgullós em fa sentir és veure que el desembre s'ha vengut, el meu propòsit, de tots els vins que han fet el Pare i el Tiet, de que jo hagi vengut tot. O sigui, per mi això és l'orgull de dir, ho has aconseguit, Natàlia. L'èxit també és una mica sobreviure, no? En aquest món, sent una dona i aprenent a tirar-ho tot endavant. Sobreviure. Sobreviure i tocar moltes tecles. Això em sembla que ho compartim algunes, que sí? D'això ens en parlarà segur la Cristina Sánchez Miret, que convidem que ens acompanyi a l'escenari. Ella és doctora en Ciències Polítiques i Sociologia per la Universitat de Girona i ens farà una ponència amb el títol Dones i sector primari, realitats i reptes de futur. Perquè sovint, no sé si us passa, però quan mires enrere t'adones que moltes vegades el que hem fet com a dones ni tan sols n'érem conscients. No som ni nosaltres mateixes conscients a vegades de les dificultats que hem tingut per ser-ho, o perquè no se'ns vegi, no tant per això. Cristina, m'has promès 25 minuts, Jo no recordo aquesta promesa, bon dia. De debò, Us ho dic perquè la voluntat és fer un acte, això de reconeixement, com diem, però que sigui àgil, que no us avorriu. Del tot d'acord, Anna. I ja em podeu fer fora d'aquí quan vulgueu, perquè jo és veritat que quan començo no acabo, això és cert. És obligat dir sempre gràcies per haver-me convidat, però hi ha vegades que ho dius amb molt de plaer, sempre, no? Perquè és una deferència que et vulguin en algun lloc. Però si fem coses de dones, si són coses per visibilitzar les dones i especialment muntades amb tan bona intenció i especialment amb tanta professionalitat i coneixement, realment és un gust ser aquí. És un gust veure'ns, trobar-nos, conèixer-us. He vist els vídeos ja, he vist aquest, i n'he vist més. Són boníssims. I una vegada els vaig sentir, vaig dir, potser que jo no vingui, perquè tot el que jo explicaré ja ho sabeu. Tot el que vosaltres dieu és una mica el que jo vinc a dir. El que passa que intentaré dir-ho amb tot el coneixement del món de la ciència, amb tot el que hem après i explicant el per què ens passa, a on som i cap a on podem tirar. De vegades això és molt important, malgrat la Tana també ho ha dit, malgrat que nosaltres ja sabem què passa. Però és important fer-ho, anar-ho fent, perquè tenim un món que intenta tota l'estona fer-nos anar enrere. I ho dic així, no ho dic de conya això. Fa molts anys que estudio. Hi ha moltes altres dones i també homes que ho han estudiat. I és aquí i a tot el món. No només és que fan veure que no hi som. I quan dic fan veure, són els homes. I estic mirant els homes d'aquesta sala perquè no tinc problema en mirar els homes i dir-los això no està a l'aire, això no és una cosa que passa com una mala passa d'aquestes que de tant en tant tenim. És una cosa que nosaltres fem dia a dia. Per això és tan important ser aquí i posar els punts sobre les is que deien a casa meva, d'acord? Vaig a buscar l'aparell aquest, que no sé mai com ho faig, i on són les dones? Jo vaig posar a tot arreu. Som aquí, no? Vosaltres tindreu un premi que me n'alegro moltíssim. I és per vosaltres i per totes les dones, perquè n'hi ha moltes altres. I hem d'anar fent aquests reconeixements. No perquè siguem dones i necessitem que ens ajudin, és que de premis per homes n'hi ha a tot arreu, sempre i de qualsevol manera. I dic de qualsevol manera amb tota la intenció, d'acord? Sembla sempre que nosaltres ens ho hem de guanyar més. No ens veuen, de vegades perquè no miren, perquè no ens volen veure. No es reconeix que hi som i no ens deixen ser-hi. Això no és una mania de la Cristina Sánchez Miret. Això no és perquè la Cristina s'hagi llevat avui en mal dia o perquè la Cristina sigui feminista o no, que ho soc, sinó perquè m'ho diu la ciència. Perquè m'ho diu la ciència. I la ciència li fem cas quan ens convé i quan no ens convé no li fem tant de cas.
Perquè, clar, només faltaria que el món canviés massa. Només faltaria que n'aprenguéssim massa i que les coses que hem anat dient ja no serveixin. Aquestes crosses que es fan servir, les hem vist en aquestes imatges, el que expressaven les dones. No teniu força, no hi podeu ser, no ho podeu fer, vols dir que ho faràs bé, vol dir que podràs. I per això, com que vinc del món de la universitat, parlo d'evidències. Perquè, clar, jo també em podria estar inventant el que diu la ciència. Doncs anem a veure evidències. I a més, evidències us he portat, totes elles publicades en diaris. Una altra cosa és que acabin penetrant en el coneixement, en el corpus comú del que sabem. Fixeu-vos, la Cambra de Comerç de Barcelona va fer un estudi on mostrava el 2008 ja, sabeu per què? Perquè estàvem molt atabalats amb la crisi, us en recordeu? En passem tantes, una darrere l'altra. La del 2007 i la del 2008 ens va donar una bona clatellada i tothom s'ofegava. Quan dic tothom vull dir el món econòmic. El món econòmic no feminista, perquè la Cambra de Comerç, amb tots els respectes, és una institució patriarcal com totes. Què és el que ens diu la Cambra de Comerç l'any 2008? Que la pèrdua del talent femení, jo no ho hagués dit així, però em sembla molt bé que com a mínim facin aquest esforç, té un cost de 977 milions d'euros per a l'economia catalana. És a dir, no reconèixer les credencials educatives de les dones, ja no parlo de les capacitats, ja no arribo ni a les capacitats, sinó de les credencials educatives, estava fent aquest forat al nostre producte interior brut. Des de llavors, altres estudis, aquest és del 2021. Més, un estudi boníssim que va pagar la Caixa que ara ja no es diu així, CaixaBank. Què és aquest estudi? Doncs mireu, es van agafar ofertes del mercat laboral català, de debò, i es van inventar currículums. No es pot fer, és cert, però era un experiment científic. Es van inventar currículums de persones que optaven a aquestes feines. Clonats. L'únic que canviava dels currículums era dona o home, el que encapçalava la petició de la feina o la voluntat de participar en aquella empresa. Les dones van rebre un 30% menys de trucades que els homes. Quan parlem de barreres, no són intangibles, són tangibles ja. Es poden detectar, les tenim identificades. Més, això aquí i a Islàndia, no us penseu que a Islàndia s'està millor. Bé, en algunes coses sí, en altres fa tant de fred que tampoc cal, però en tot cas, a tot arreu. Amb les startups, sempre ho dic una mica malament això, aquestes empreses que surten de gent jove, amb tota l'energia, amb tota la potència d'aquest nou món econòmic, doncs resulta que majoritàriament els hi donen finançament a les startups d'homes i no pas a les startups de dones. A tot el món, us ho he posat expressament perquè veiéssiu, a diferents parts del món. Ara, hi ha coses molt curioses. Resulta que hi ha estudis que mostren que quan algú inverteix en una emprenedora guanya més diners que quan ho fa amb un emprenedor, malgrat que el finançament segueix sent amb un percentatge molt més alt pels homes que no pas per les dones. Resulta que és més segura la inversió. Tot això surt a les notícies d'una manera molt curiosa, perquè fixeu-vos com es destaquen molts aspectes que acaben fent un aiguabarreig del que són els avenços que el nostre coneixement, el coneixement científic, pot aportar en aquelles creences, prejudicis, prenocions amb els que funcionem de manera automàtica. Acabem llegint aquestes dades i això no fa que canviïn les maneres d'actuar ni de la gent que inverteix ni de les nostres relacions, no ja entre homes i dones, sinó entre situacions de poder entre homes i dones. Història i realitat global. He fet només una petita mostra, perquè jo us he començat dient ens civilitzen, ens invisibilitzen, no ens veuen, no ens hi deixen ser. És un petit tast que veieu d'estudis que s'han fet aquí i a tot el món, ja que són globals, que ens mostren com aquestes barreres, aquest procediment no és un intangible, és del tot tangible, es materialitza en maneres concretes de funcionar. Com en diem això en el món de la ciència?
Doncs en el món de la ciència nosaltres això ho expliquem a partir de l'existència del patriarcat, que és un sistema de valors que funciona, que ordena totes les nostres maneres de funcionar en societat. Aquí hi ha, canviaré de país, aquí hi ha França, d'acord? Aquí hi ha la Xina, d'acord? Aquí hi ha Tombuctú. No sé ben bé on està Tombuctú, però vaja, me'n recordo de la Pipi Calzas Largas. A veure, com ho notes o com ho trobes? Com et diu l'estadística oficial? No us dic ja elements que nosaltres puguem introduir amb recerques específiques. Com et diu l'estadística oficial de tots els països que existeix aquest patriarcat? Doncs perquè a tot arreu trobem exactament el que anomenem segmentació vertical i horitzontal, la bretxa salarial, el sostre de vidre i la no corresponsabilitat, que si tinc temps, però la Tana em mira d'una manera que em sembla que no tinc temps, doncs em faré una petita pinzellada perquè és molt important. Què és la segmentació vertical i horitzontal? Mireu, la segmentació, i ara sí que passem, si voleu, en el vostre sector, la segmentació vertical i horitzontal és l'horitzontal és qui es dedica a què? Encara hi ha aspectes del mercat laboral, llocs de treball, situacions, sectors fins i tot, que es consideren d'homes o de dones. Bàsicament tots eren de dones, tret de la cura, però la cura especialitzada, recordeu que eren homes, els metges abans eren homes. Que ara tinguem feminització en aquests sectors no vol dir que hàgim trencat el patró bàsic d'ordenació social que segueix sent el patriarcat. I el patriarcat es basa en aquesta divisió del treball, claríssima, és una divisió sexual. Si ets home et toca treballar fora de casa, si ets dona et toca treballar dins de casa. Si ets dona, a més, has de callar i ara has de treballar fora de casa i dins de casa. I a més volem treballar fora de casa perquè si no, no podem pagar la hipoteca, per dir-ho d'alguna manera. Què és el que veiem? Que en el vostre sector no hi ha res de diferent del conjunt de la població dels sectors. Sí que és cert que està encara una mica més masculinitzat que la resta a Catalunya. I que també els trossets blau-lilos, depèn de com ho veieu, són les dones. El tros verd són els homes. Perquè veieu, a dins del vostre sector, el sector de la indústria alimentària, el sector de la pesca, estan posats així i hi ha una comparació del 2016 al 2020. És veritat que l'evolució és en positiu en el sentit que cada vegada hi ha més dones, però fixeu-vos encara que lluny estem de la igualtat. La igualtat entesa no com una qüestió de números, sinó com una qüestió de que els elements socials no interfereixin en les vostres decisions de vida, que és una cosa completament diferent. És a dir, que tothom lliurement, independentment de si és home o dona, i aquest lliurement en podríem parlar molt perquè soc sociòloga, doncs que tothom acabi decidint què vol fer a la vida, a què es vol dedicar, a on vol treballar i de quina manera vol fer-ho. De fet, la diapositiva que m'he saltat abans, en el món rural, a més, hi ha molta més precarietat laboral, hi ha molt més treball de mitja jornada i, a més, hi ha una xifra encara més baixa de presència de dones en el mercat laboral respecte de la població total. Ai, m'he deixat una, perdoneu, que és que com que vaig una mica així, doncs m'he deixat que en el cas de les propietàries d'explotacions agrícoles, aquí també tenim una gran diferència perquè només el 35% són dones i el 65% són homes. És una xifra que va pujant una altra vegada, però puja molt a poc. Penseu que les xifres que podrien assegurar la igualtat, que la Comunitat Europea la defineix entre un 40 i un 60, és a dir, no cal, no és allò de dir, sabeu ara això que s'ha posat de moda, si parlem, per exemple, de la corresponsabilitat, és allò, a veure, de totes les coses que s'han de fer, quantes fas tu i quantes faig jo? I anem a fer-ho com en una fulla d'Excel, amb una fórmula matemàtica, no. És una qüestió, com us deia, de que hi ha d'haver-hi amb lògica, ha d'haver-hi una diversitat amb el que cadascú vol. Per tant, es considera que és entre 40 i 60, es considera que s'ha aconseguit o s'ha arribat a un nivell d'igualtat força òptim. Doncs, com us deia, a més, en el cas
nosaltres vam fer, quan dic nosaltres vull dir amb una companya de la Universitat de Girona, amb la Pilar Marquès, vam fer per la Generalitat de Catalunya una anàlisi de la bretxa salarial a la indústria alimentària. Aquesta bretxa salarial existeix per tot, Existeix, com us deia, a tot el món. És la diferència de salari entre homes i dones per treball d'igual nivell. És molt important que quan us dic això us traieu de sobre tots els prejudicis o prenocions. Què vol dir? Que ens comencen a entrar tots els interrogants. Vols dir que això és possible? Deu ser que algú fa millor que l'altre? Mireu, jo ara ja tinc, no sé mai quina edat tinc, però en tinc bastants. Jo soc del 65. Soc d'una època que quan jo vaig començar érem 4 persones, i no era jo, perquè venia molt més de la branca de l'economia i jo soc sociòloga, que analitzaven aquesta bretxa. La diferència salarial, per l'única explicació, era que era la diferència d'identificació del sexe de la persona que cobrava el salari. Ens deien de tot, ens deien de tot. Ara ja és estadística oficial. Si és estadística oficial, vol dir que al final s'ha imposat l'evidència sobre una realitat que s'intentava amagar de totes maneres possibles. Què trobem, o què vam trobar la Pilar i jo a la indústria alimentària catalana? Doncs que mireu, la bretxa existeix, però és una miqueta més baixa que en el conjunt del mercat, cosa que, mira, ja és una bona dada. També us he de dir que és una qüestió d'unes decimetes, però bueno, ens podem animar amb allò que vulguem, també us ho he de dir. Però que també, a l'altra banda, va molt bé per trencar estereotips, perquè aquesta idea de que el món rural, que el sector primari és més masclista que altres sectors, en unes coses sí i en unes altres no. I això ho hem de tenir molt clar, també. Què ens va ensenyar també l'anàlisi aquest de la bretxa? Doncs vam veure, per exemple, ara no em fixaré en el biaix nascuts aquí o nascuts fora, amb l'eix, vull dir, d'anàlisi, però sí que em fixaré en coses com l'edat, el nivell educatiu, els anys a l'empresa. I en tots aquests casos, tenir estudis baixos fa que augmenti la bretxa. Quan més gran és la dona, més bretxa, més diferència hi ha amb el sou de l'home de la mateixa edat, i també en el cas de més anys a l'empresa. El que sembla, d'avançada, sembla que anem bé, no? Perquè si les més joves, les més formades, estan adquirint o estan intentant o estan aconseguint aprimar aquest forat, aprimar aquesta escletxa. Però certament, encara que poden semblar força sucosos les xifres, el que veiem és que encara hem de veure si hi ha un efecte d'edat o un efecte de generació. Això és molt important. Sempre que us mostrin dades d'aquest tipus, heu de pensar, això és perquè antigament era diferent o és que ara, quan es facin més velles, el mercat ja no els hi reconeixerà el mateix que reconeix els homes? M'enteneu? És la diferència entre efecte d'edat i efecte de generació. I això hi posem molt èmfasi quan ho expliquem, perquè hi ha una dada que sí que em preocupa. Fixeu-vos que les dones que tenen càrrec amb tasques de supervisió, la bretxa es fa més grossa. La diferència de reconeixement de la seva posició en l'estructura productiva és molt més petita, està molt més penalitzada que en el cas dels homes. A mi això em fa seguir estant amb l'alerta de com les formes de discriminació patriarcal canvien, però encara hi són. S'adapten als nous temps, s'adapten a les realitats que existeixen i segueixen creant una realitat discriminadora. No sé com vaig de temps, a veure, que ho miro. On tinc les coses? Ai, em queden 5 minuts. Sí, oi? Doncs deixeu-me que faci una petita pausa. Fixeu-vos que és importantíssim trencar aquestes barreres de discriminació, aquests mecanismes de discriminació. Per què? Perquè té efectes, evidentment, primer sobre les dones, no ens enganyarem sobre això, les primeres, diríem, blasmades, les primeres que rebem les conseqüències negatives d'aquesta discriminació som totes nosaltres. I a mi, mireu, potser per l'edat que tinc, a mi ja no em serveix això d'anar dient, no ho he dit mai, d'altra banda, a mi no. Com que tu no? Doncs no ho has vist.
no has mirat prou bé, no te n'has adonat, perquè és un sistema automàtic, us ho ben asseguro. Sabeu, jo avui no he vingut en cotxe i no em serveix l'exemple, però igualment em poso perquè no en tinc un altre. Jo quan vinc a Barcelona no penso en quantes vegades he posat el fre, he fet servir no sé què del pedal i no sé què més altre. Escolteu-me, que fa molts anys que condueixo, no estic fent ara de dona tòtila que no sap conduir. És que no me'n recordo del que vaig estudiar. No me'n recordo, però ho dec fer, no ho dec fer molt malament perquè em va mínimament bé. Però ho faig amb l'automàtic, oi que sí? Que tinc el llibre aquí al cap. I si em pregunteu sobre alguna cosa, ara que el meu fill s'ha tret el carnet, és un d'alta baix, perquè resulta que no n'encerto ni una. Però jo tinc aquí una matriu de com conduir. El nostre món té una matriu de com comportar-se amb nosaltres i té tot d'agents. Tenim agents en homes i dones. Tots i totes som masclistes, a les que no vigilem. Jo soc masclista, a la que no vigilo. Soc sexista i soc masclista. Porto molts anys de pràctica, però jo estic segura. Ningú m'ha donat el títol de no ser-ho i ningú me'l pot donar, perquè no conec a ningú que no sigui masclista. Menys encara si no ho intenta. Menys encara si diu jo sóc amic de les dones. Aquests em repeteixen especialment. O sigui, em van dient no, perquè això és una cosa del passat. Ara ja tots som iguals. I jo, ui, les dones, mira, deixem el tema perquè no em dóna temps, d'acord? Però què passa? Que, com us deia, tot això té efectes. Té efectes amb les nostres vides i vosaltres ho sabeu. Vosaltres ho sabeu el que us ha costat no ja fer el mateix que els homes, que ja ho sabem fer, sinó que ens reconeguin que estem fent el mateix i té el mateix valor. Això encara avui costa. Encara sentim molts tipus de comentaris. I en aquest vídeo quedava clar. Té un augment directe, com us deia, augment de la feminització de la pobresa. Aquests som jo i la meva perla divina i el meu fill, d'acord? És que no sé mai quina foto puc posar per fer-ho més alegre i com que hi ha tants drets d'autor i no sé quantes coses, doncs jo poso de casa meva, d'acord? Aquí no he trobat foto, però els té pel col·lectiu social. I això encara ho invisibilitzem més. Què hem dit al començament? He posat un estudi de la Cambra de Comerç, el que significa el no reconeixement de les capacitats de les dones, la discriminació de les dones pel PIB català. Però és que ho tenim a tot arreu, ho tenim a tot el món, i seguim dient, i els nostres presidents segueixen dient, home, cal que hi hagi més formació. I les dones que estan formades? I no els serveix de res el títol que tenen, perquè el mercat no les vol o les posa en situacions d'inferioritat laboral, només perquè són dones. I seguim amb aquestes cançonetes que són aquest llibre de conduir tan vell. Us en recordeu? Recordeu-vos del llibre. Ara ja no estudien ni amb llibre, però fan exactament el mateix. Pèrdues de competitivitat i riquesa en general. Riquesa per les famílies. Riquesa per les famílies. La majoria de nosaltres vivim en llars compartides. Entengueu el que entengueu per família, m'és igual. Però acabem compartint despeses. Una cosa que m'ha costat molt que els meus alumnes entenguin, i encara no entenen, és una de les meves frustracions, jo estic a Econòmiques a la Universitat de Girona, i llavors haurien de ser molt espavilats en temes d'economia, molt més que jo. I no entenen encara que jo els plantegi que si són heterosexuals i per tant viuen en una parella d'home i dona, perden un 30% d'un dels dos sous, en aquest cas el de la parella dona, per pagar la hipoteca. Imagineu on arriba el patriarcat, que es pensen que sóc jo la que estic malament del cap. I així de bé els hi va les entitats bancàries i a no sé quantes coses més. M'enteneu? És una cosa bàsica, de comptar dinerets, de fer economia pura i dura. I, en canvi, l'únic que estem preparats és per negar-ho una i una altra vegada sense parar. Per què? Perquè ens comença a tremolar la terra sota els peus. Què hauríem de fer? Si reconeixem tot això, i el primer és reconèixer els mecanismes i els efectes que tenen sobre les nostres vides, hem de canviar el model. A no ser que ja ens estigui bé viure amb menys recursos dels que podríem. A no ser que ja ens estigui bé que existeixi tota aquesta pèrdua econòmica, que potser hi ha qui sí. El que em preocupa és la gent que no els està bé i no veuen, amb les dades que hi ha, a on està el problema i com es podria solucionar. Aquest és el tema, aquest és el drama nacional, si li podeu dir així, que és mundial, ja us ho dic. Com ho fem? Mireu,
això que estem fent aquí avui, hi ha molta gent que està fent coses. Moltíssima gent que està fent coses. Ara, cal no oblidar els principis. Cal entendre que és una lluita. I el que sí que cal de totes és posar el focus en la socialització diferencial. Què és la socialització diferencial? El tracte diferencial als homes i les dones des que neixen fins que es moren. I aquest no només el fan els altres, també el fem nosaltres. També el fem nosaltres, a la que no vigilem. Per tant, necessitem de totes no oblidar aquests principis, no oblidar el que ja sabeu vosaltres de la vostra pròpia vida, de la vida de les dones del vostre voltant, de les vostres mares, de les vostres iaies, de les vostres besàvies, de les vostres veïnes. Cal no oblidar i entendre que no són elements particulars, casuals o aleatoris, que hi ha una estructura de dominació que hem d'identificar, hem de denunciar i hem de canviar en la mesura del possible. Ho deixo aquí, diria, perquè... Sí, no? Sí. Com tu vulguis, eh? Un altre dia us explico allò de la corresponsabilitat. Moltes gràcies. Bueno, excel·lent del temps i de tot. Jo també m'hauria estat 25 minuts més, guapa? Perquè, clar, ens està dient el que ja sabíem, però, clar, ella li posa el coneixement científic i la demostració fefaent de tot allò que ja sospitàvem. Gràcies. L'enhorabona. Moltíssimes gràcies, Cristina. Necessitem gent com tu, que hi posi ciència al que ja sabíem. Però, vaja, continuarem amb l'acte. Ara, què us sembla si seguim coneixent gent, dones d'aquesta xarxa a través d'un altre audiovisual? Jo com a dona el que considero és que sí que hem de fer una memòria històrica de les dones d'abans que no eren visibles i que passaven desapercebudes, els hi hem de donar aquell mèrit, però que a aquestes alçades ja hauria de ser una igualtat total. Som pageses, som ramaderes i podem estar en qualsevol dels àmbits parlant de la nostra pròpia experiència professional. Penso que estem al segle XXI i aquí hem de començar a treballar diferent. Soc criadora de gall del Penedès, tenim la granja aquí d'Igall, juntament amb el meu marit i els meus fills. Per mi, el gall del Penedès és el record que la meva àvia m'ha deixat en el sentit d'apreciar i valorar els productes de la nostra terra i el patrimoni que això és per nosaltres, perquè és història. El projecte d'Escairador és un projecte relativament jove i ens dediquem a la recuperació de varietats tradicionals de cereals i llegums. Quan eres petit, jugar, veure com encara l'avi segava amb el volant, amb la falç, i un dia aquest vincle emocional amb aquest passat torna a néixer, no? I vam decidir professionalitzar aquesta part dels cereals tradicionals i el procés d'escairat, que és una cosa tan singular que a dia d'avui ja només ho trobem al Berguedà. Sí que és veritat que ara estan sortint moltes iniciatives en el territori i fora de territori, exemples d'èxit de dones que en un moment donat de la seva vida van tirar endavant i ho han aconseguit i són un exemple a seguir. Em sento molt orgullosa de portar aquest granet de sorra a la recuperació d'aquesta raça en perill d'extinció i que la gent valori la feina que fem al darrere de donar una bona alimentació, que estiguin criats amb llibertat, realment amb molt d'acord i amb molt de cap. Per un projecte que té pocs anys de vida, haver rebut diferents reconeixements, com des de la comunitat Slow Food, premis d'innovació a nivell comarcal, és una injecció d'energia molt positiva. Per nosaltres és important que la dona sigui reconeguda pel seu projecte i no pel fet de ser dona. Penso que potser aquí hauríem de premiar els projectes, les idees, el talent, i començar a deixar una mica enrere el fet de si ets home o dona. Si aquella explotació agrícola se l'ha d'ajudar, perquè aquell projecte és innovador i és de futur i és una aposta per al territori, per un producte diferenciat, és igual si hi hagi un home o una dona, s'ha de tirar endavant. Veig la dona empresària del sector primari amb un gran potencial. Aquí ens fa falta una nova mirada, una nova manera de fer, mirant-nos el sector des d'una altra visió més sostenible, menys capitalista. La mirada més patriarcal que hem tingut fins ara és la que ens ha conduït aquí. Per tant, si n'hem de sortir, segurament la visió d'una dona ens ajudarà molt més. Trobar aquesta manera de complicitat entre nosaltres, de on arribes tu, on arribo jo, penso que pot arribar a tenir un gran fruit.
Magnífic. Doncs com que començarem lliurant aquests diplomes, Abigail Garrido, sisplau, la diputada delegada de Turisme de la Diputació de Barcelona, que ens acompanyarà. Com m'agradaria destacar, això passa també, gràcies Abigail, si m'acompanyes, anirem donant i cridant a l'escenari a les dones, com m'agrada destacar que tots aquests projectes que avui premiem, que hi ha vi, que hi ha recuperació de varietats, ja ho hem vist, que hi ha escumosos, corpinat, hi ha darrere també projectes socials, doncs sobretot el que cal destacar, i a mi m'agrada fer-ho com a periodista, és que no és perquè siguin dones que a més en parlem, és que el que fan, ho fan molt bo i ho fan molt bé. Això a mi em sembla que és el més destacable. Com arribes a aquell producte? Perquè hi hagi una dona? No, perquè hi ha un gran producte o una gran iniciativa. Doncs va, no perdem més temps. Anirem comarca per comarca cridant a les companyes que han pogut venir avui, que no totes, perquè clar, s'ha d'estar a la feina i a vegades no es pot deixar ni per venir a buscar el diploma, que aquestes coses també passen. I cridarem als companys de la Diputació que com a autoritats hauran de donar aquests diplomes. Cridarem primer a l'Alt Penedès, a la Núria Catal, la consellera comarcal d'Agricultura, Medi Rural i Productes de la Terra del Consell Comarcal de l'Alt Penedès. Núria, sisplau. I cridarem a les dones de la xarxa de Productes de la Terra, aquestes que fan productes singulars. Doncs cridem a l'Anaïs Manovens. Aneu venint. No us espereu les altres, no aneu pujant. Blanca Ozcariz, Maite Esteve Julià, Olga Batrián, Assumpta Llompart i Elisabet Colomer. Molt bé, molt bé, molt bé. Si us quedeu allà en una cantonadeta, doncs ara si us quedeu, tu Abigail no, tu aquí amb mi, però per comarca si us quedeu en una cantonada, després al final farem la foto de grup. Noies, no marxeu, que després quedeu-vos allà. Seguim amb la noia, amb la Mercè Sangüesa, que és la representant d'aquesta comarca que avui ha pogut venir. Sí. Si li dones tu, molt bé, Abigail. També tu donaràs el Bages després, Anaïs? Ai, Núria? Seguim amb el Bages, doncs. A veure, cridem a l'escenari a l'Alba Casasaies, l'Anna Berenguer, la Gemma Solà, la Maria Àngel Rial i la Montserrat Soler. Enhorabona. Hauríem de passar molt bé, us quedeu allà també, felicitats.
Hem de seguir amb el Baix Llobregat, però hem de dir que no ens poden acompanyar ni la Imma Tugues, ni la Montse Tugues, ni la Montse Torres, però des d'aquí les felicitem, tot i que no ens han pogut acompanyar. Anem al Berguedà, amb unes... No ha estat res. Gràcies, Maria. Noia, que m'ho ens heu canviat ara. Molt bé, molt bé, molt bé. Hi ha canvis d'última hora, ja ho veieu, noies. És la vida, no passa res. No, que t'has de... Bé, doncs ara seguim amb el Berguedà. Si pot pujar el Sebastià Prat Guilanyà, conseller del Consell Comarcal de Sobirania Alimentària i Sector Primari i alcalde d'Olvan. En aquesta ocasió, reconeixement per l'escairadora Maria Costa. Felicitats. Quina sort que hi ha gent que ens manté activitats tan antigues com el fet d'escairar encara el blat de moro. Seguim amb el Garraf. Que ens acompanyi, sisplau, la Marta Verdejo Sánchez, que és la presidenta de Noda Garraf. Molt bé. I reconeixerem a la Montse Mercè, la Natàlia Puig i la Remei Jimeno. L'ambaixadora dels Espigalls, la Remei. La Marta, si es queda també aquí. Pel Lluçanès no ens han pogut acompanyar ni la Imma Costa ni la Maria Rosa Soler del Taulell del Soler, però la reconeixem aquí per la seva feina tan important. I seguim al Maresme. Si ens acompanya la Noemí Llorenç, vicepresidenta tercera del Consell Comarcal del Maresme i consellera de Desenvolupament Econòmic. Reconeixem la Cristina Martorell, la Maria Rosa Roger i la Serena Cantieri. Què? Sí? O sorriso e a flor se transformam depressa demais. O coração abrigou a tristeza de ver tudo isso se perder. E na solidão procurou caminho e seguiu já descrente de dia feliz. Hem d'anar al Moianès encara, no? Anna Surroca rebrà el seu reconeixement de part del Pere Genescà Girbau, representant del Consorci al comitè director. Anna Surroca de Magadins. Pensàvem a veure si no ha vingut, sí que ha vingut.
pois a própria dor revelou o caminho do amor e a tristeza acabou. Passem a Osona. Reconeixem Anna Codina Ricard, Conxita Morell, Emi Codinacs i Gemma Prat. Abigail. Tudo é verão, o amor se faz num barquinho pelo mar que desliza sem parar, sem intenção. Nossa canção vai saindo desse mar e o sol. Veja o barco de luz, dias tão azuis. Volta do mar, desmaia o sol e o barquinho a deslizar e a vontade de cantar. Céu tão azul, ilhas do sul e o barquinho é o coração deslizando na canção. Tudo isso é paz, tudo isso é paz, uma palma de verão. O barquinho Passem al Vallès Occidental. Javier Garcia, sisplau, si pots pujar, conseller d'Organització i Governança. I reconeixem la Maria Dolors Llong i la Maria Font. I passem al Vallès Oriental. Ara, si ens pot acompanyar l'Ignasi Martínez Murciano, conseller de Productes de la Terra i alcalde de Tagamanent. El tenim per aquí. Doncs anem cridant a les companyes Matilde Grau Montpar, Pepi Milà, Rosa Maria Pérez i Yolanda Presseguer. Felicitats encara més. Até dia, até talvez, até... No, ens queda la Yolanda Presseguer. Até você, sem fantasia, sem mais saudade. Nem mais pretende. Não, deixa pel final. Seguir fingindo. Bueno. Voleu venir totes, si un cas, ara i fem la foto de família ara. Ja la tindrem feta, noies, així ens podeu acabar de veure l'últim audiovisual i podeu seure.
quem sabe. Fem-ho àgil, això. Velho calção de banho, o dia pra vadiar, mar que não tem tamanho, um arco-íris no ar, depois na praça cair, senti preguiça no corpo. Felicitats a totes. Felicitats, noies. Amb els productes que fan aquestes dones faríem un tiberi que a més l'acabaríem regant amb corpinat, amb vins, amb escumosos meravellosos. Començaríem, en fi, felicitats, dones, per qui sou, però sobretot també per com ho feu. Que hem de valorar el que feu, no només les dificultats que teniu, que són moltes. I el bull d'ossets, que no ens el perdríem tampoc, eh? Felicitats, felicitats. No us dono petons a totes perquè... No. Adéu, adéu. Moltes ens coneixem, hauríem passat també pels espigalls i gaudiríem de projectes socials, si poguéssim anar a Can Calopa, Dolors? Grans projectes, i tant que sí. Ara us convido a un últim audiovisual on podreu veure més dones. Algunes potser no ens han pogut acompanyar. L'últim audiovisual. Jo no m'he deixat trepitjar en cap moment. Entre els homes t'has de fer valer... T'has de fer valer. On és el teu home? On és el teu pare? A veure, el que tens de dir no m'ho pots dir a mi? Aquí anem 50-50. Tot i que en general he de dir que la dona pagesa acostuma a ser bastant canyera. Soc hortelana, agroecològica, convençuda i apassionada per aquest tema. Treballo fent horta ecològica en el projecte de la Costurica des de l'any 2000, un projecte que hem sostingut i lluitat fins ara. Soc d'aquí, del Mas Terra i Cabres, d'Oristà. He viscut sempre aquí, de fet vaig néixer aquí. Ja a la meva infància el meu pare als estius comprava un ramat de vaques i ens feia anar a pasturar les vaques amb les meves germanes. La meva experiència amb les xarxes d'autoorganització, l'aprenentatge és brutal. Per mi han sigut imprescindibles per la viabilitat dels projectes. Ens han permès intercanviar coneixements, recursos, productes entre nosaltres i alhora tenir un espai de suport emocional. És un factor clau que les dones estiguem unides perquè és allò que diuen honesta i venceràs. La meva principal experiència és l'associació que tenim de dones del món rural. La visibilitat que pot donar-te estar en una associació d'aquestes, que em sembla que som unes 160 dones o així, és molt gran. Jo crec que en un futur hauria d'haver-hi més xarxes, perquè són molt importants. La dona, si és capaç de crear en xarxa, s'empoderaria molt més. Jo crec que seria bo que hi hagués més presència femenina als espais dels consells de les DOPs o de les IGPs. Per què no anem als espais? Perquè anem sobrepassadíssims de feina. Tu tens unes obligacions laborals i familiars que no et deixen respirar i no tens temps lliure. Aquestes coses ja no les faig jo moltes vegades. Ja les fa el meu home, perquè ens hem organitzat així. Són superheroïnes, però no poden treure més temps per estar en aquests espais. Jo crec que seria molt important que poguessin ser-hi, no? I que se les pogués escoltar. Jo penso que la dona té una manera de veure les coses molt diferent dels homes. I a vegades, doncs, potser toca de més de peus a terra. Jo penso que si hi hagués més presència de les dones, les coses anirien molt millor. Perquè són molt més conciliadores, en general,
tenim una perspectiva molt àmplia i global dels projectes. Jo crec que tenim aquesta empenta. La dona té aquesta empenta i aquesta capacitat. Moltes vegades ha de buscar el seu espai. I crec que això els hi fa més fortes, no? I fa que siguin més capaces de crear, de diversificar, de veure la part positiva i de tirar endavant. Deixeu-me que digui que sovint amb aquestes coses que fem, que parlem en públic o participem de debats, i sovint són d'aquests temes, dels temes agroalimentaris, sovint dic que som un país que no sabem què tenim. No sabem què tenim. No sabem apreciar moltes vegades el que tenim. Jo crec que avui hem d'afegir que no sabem les que tenim, que sou vosaltres. Abigail, sisplau, si pots concloure l'acte, t'agrairem molt a la consellera de Turisme de la Diputació que ens posi el punt final. Gràcies. La veritat és que estic emocionada. Quan veia els vídeos no hi ha una altra cosa que emocionar-te. Ha hagut aquest últim en el qual hi havia el Costa Rica que s'estava abraçant i fent xarxa, dient que important és que ens donem suport, que important és que ens coneguem, que important és que compartim. M'ha fet emocionar i us ho volia també compartir perquè crec que aquesta és l'essència d'aquest projecte. I primer vull saludar presidentes, presidents de consells comarcals, conselleres, consellers que avui sou aquí i que formeu part d'aquest projecte, d'aquest gran projecte que és la xarxa de productes de la terra. Cristina Sánchez, m'ha encantat, no sé on ets, però m'ha encantat la teva ponència, m'ha agradat l'entusiasme amb el qual i la força amb la qual feies veure i ens explicaves aquesta convicció tan profunda que les coses encara tenen molt recorregut per canviar i hem de ser conscients que hem de canviar-les. Tana Collados, gràcies per conduir aquest acte d'una manera, jo crec que ho has fet d'una manera magnífica, i ens has fet sentir a tots i a totes com si fóssim a casa nostra. I jo crec que aquesta és la gran bondat de les persones que podeu conduir els actes formant part també vosaltres d'aquest propi projecte. Empresàries reconegudes que heu obtingut avui aquest reconeixement. Felicitats també a totes aquelles que avui no heu tingut el reconeixement, però que jo vull donar-vos un reconeixement personal, individual a cadascuna de vosaltres per la feina que feu diària. I una feina important. I senyores i senyors que avui ens acompanyeu en aquest moment, les autoritats també dels diferents consells comarcals i ens que participen en aquest projecte. Primer de tot, volia excusar la presència de la presidenta de la Diputació de Barcelona, que ha delegat a la meva persona poder fer la clausura d'aquest acte, però si veieu els diplomes estan signats per ella. I ha estat impossible, i realment ho lamentava, perquè en actes d'aquest tipus la diputada justament se sent molt vinculada. I m'ha dit, digues unes paraules també en el meu nom per poder reconèixer aquestes dones que cada dia en aquest àmbit, que és un àmbit difícil, i a tot arreu és veritat que les coses, quan tens ganes de treballar i tens repte i no tens sempre les coses fàcils, doncs continua sent un esforç important. Però en aquest sector primari l'esforç crec que s'ha de reconèixer de manera pública. Per tant, felicitats a totes les que heu avui obtingut un reconeixement públic. I en algun moment en els vídeos s'escoltava i se sentia també de dir no caldria que hi haguessin aquests reconeixements només per dones. Però després del que ha dit la Cristina, jo penso que no cal dir res més. És necessari. És necessari perquè encara hem de transitar molt aquest camí per la igualtat. I abans de començar l'acte feia un cafè aquí a la cafeteria i escoltava dones del Vallès Oriental que xerraven entre elles. Disculpeu-me perquè he fet una mica de tafanera, després m'he presentat. I les coses que dèieu entre vosaltres eren magnífiques. I quan Natàlia em deies, no Natàlia, Matilde, em deies, és que no podia escollir entre la feina que havia de fer dins de casa i la feina que havia de fer fora de casa. I això parlava, avui no ens ha donat temps amb la Cristina, de la corresponsabilitat. D'allò que, a més de tota aquesta feina com a empresària, com a dona que treballes en el sector primari,
com a persona que aportes amb professionalitat a aquest món, tenies també unes càrregues internes que ja se suposava que les havies de portar tu. I aquest és el camí que encara també hem de transitar cap a aquesta corresponsabilitat que ens faci possibles dedicar-nos amb tot el temps i en cos i ànima, en igualtat de condicions, a allò que ens apassiona i allò que sabem fer. Escoltava també la Natàlia, i deixeu-me que ho digui així, i per això m'ha sortit el nom de la Natàlia primer, perquè la Natàlia és una viticultora del meu municipi. Jo vinc, a més de diputada, soc alcaldessa de l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes, per tant del municipi de Sant Pere de Ribes. I la veritat és que em feia molta il·lusió que la Natàlia també rebés aquest reconeixement, perquè en aquest món, i nosaltres que tenim un sector primari encara estan tan a prop de Barcelona, doncs tenim 30 persones que es dediquen al sector primari, 30 pagesos. Bàsicament, en la taula del primer sector només hi ha homes. Animaré la Natàlia que també hi participi en aquesta taula del primer sector. I per tant, com a través justament d'aquests projectes, a través d'aquests reconeixements, podem visibilitzar. I visibilitzar no és una altra cosa que dir som aquí. Estem fent una feina, tenim talent, tenim esforç, tenim compromís per la terra, per la preservació d'aquest patrimoni agroalimentari local. I vull dir local també en majúscules, perquè pren una dimensió important allò que és local quan parlem d'aquesta dimensió global en la qual estem tots i totes. I quan parlem de la bondat d'allò local i que ha pres cada vegada més un protagonisme important, estem parlant de totes vosaltres. També d'allò que és digital i d'aquest procés també de digitalització que han de fer les empreses, però que no hem de perdre mai aquests sabers mil·lenaris que existeixen i està impregnat també aquest primer sector. Per tant, gràcies per aquesta feina que feu. Gràcies i gràcies també a l'equip de Diputació que fa possible amb la xarxa de productes de la terra, a poc, diàriament, però sense perdre mai aquest camí, que avui puguem ser aquí i puguem reconèixer aquesta feina i puguem donar aquesta visibilitat que moltes vegades la història no ens ha donat. I nosaltres hem de fer història. Dones, heu de fer història. Hem de fer història i hem de sortir en els llibres de la història, en els annals de la història, hem de sortir com a persones que ens hem dedicat amb un talent en igualtat amb d'altres persones, i en aquest cas ho parlàvem dels homes que tenen també i visibilitzen aquest talent. Vull tenir un desig per vosaltres també, i és aquesta regeneració, aquest relleu també generacional que és necessari en aquest sector. Doneu la mà a les dones més joves, compartiu amb elles l'experiència, compartiu amb elles el desig, ho veiem en els vídeos, increïble que teniu i aquesta vocació que us omple. Feu que sigui visible, perquè hi hagi dones joves també que agafin aquest testimoni d'aquest relleu generacional. Gràcies a tots i a totes, sobretot a totes i en majúscula. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Abigail. Doncs moltes gràcies, Abigail. Felicitats a la xarxa de productes de la terra perquè feu productes, podeu mantenir aquest patrimoni amb productes sans, boníssims i sostenibles. Felicitats, l'enhorabona i endavant.